Xocolata, avellanes i ametlles van ser els protagonistes del taller de torrons al Tarambana. Eric Pastisser i l'actual cuiner del Tarambana ens van mostrar com fer torrons casolans de manera ràpida i senzilla. Fem així, veus? La mateixa capacitat que fiquin a la cobertura que compres. Una clau de xocolata. A una estafeda. També ens van mostrar com fer unes llamiradures per després d'un bon àpat. Un exemple són les taronges caramelitzades passades per xocolata calenta. El taller oferia un tastet d'un gran ventall de dolços nadalencs amb la xocolata com a base. Avui hem fet diversos torrons de xocolata blanca amb avellana, amb fruits secs, amb caramelitzat amb ametlla, hem ensenyat a templar el xocolata, hem fet peces individuals, hem ensenyat a omplir motllos, hem fet claus de xocolata, músics, una mica de varietat de peces i de torrons. També ens van mostrar com fer unes llaminadures per després d'un bon àpat. Un exemple són les taronges caramelitzades passades per xocolata calenta. El taller oferia un tastet d'un gran ventall de dolços nadalencs, amb la xocolata com a base. El taller de torrons és una de les activitats gastronòmiques que diverses vegades al mes organitza el Tarambana. Per apuntar-s'hi, només cal trucar o enviar un correu. I un altre